Oh, yes. Qué calor, ¿no? Lágrimas me quedan, pero talante de fuego que no se me coma el ego. Me sube la adrenalina cuando hay miedo. Lloramos blobina y entiendo el cigano en el cenicero. Se me eriza el cuello. El primer concert teu que has contat en llengua de signes? Sí. Uau, sí. Que bé. Sí, sí, m'agradaria portar més aquest senyor, l'Aitor, que mola, fa molt bueno, bé. Bueno, bueno, ja haurem de parlar d'això. A cada artista li demanem que triï una paraula i llavors l'aprenem en llengua de signes. Explica'ns per què has triat Revolución. Perquè crec que és una de les característiques que té el meu projecte, intentar fer una mica de revolució. Aitor, ¿ens ensenyes? Calor, ¿no?